Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. El ple municipal del mes de febrer va aprovar amb els vots a favor del PSC, de Convergència i Unió i d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa una moció de rebuig a la reforma local que vol impulsar el govern del Partit Popular. L'executiu de Mariano Rajoy ja ha donat el vistiplau a l'avantprojecte per a la racionalització i sostenibilitat de l'administració local que passarà pel Consell d'Estat abans del seu debat a les Corts Generals. El PP entén que aquesta reforma és imprescindible per optimitzar recursos, garantir el principi d'una administració, una competència i evitar així duplicitats, assegurar un control pressupostari adequat i garantir l'estabilitat financera. L'avantprojecte, però, està creant molta contestació. Com dèiem, a Terrassa, tots els grups municipals, menys el Partit Popular, han aprovat una moció de rebuig al text perquè consideren que significa un atac a l'autonomia local, no pretén estalviar diners, sinó suprimir serveis i envaeix competències de la Generalitat. Per tot plegat, fan una crida a la mobilització del municipalisme per defensar-se i per reivindicar els ens locals com a prestadors de serveis. Avui volem parlar d'aquest avantprojecte, de moment només és un avantprojecte de reforma de l'administració local, i ho farem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. Gràcies. El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió, benvingut. Moltes gràcies. El senyor Gabriel Turma, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut. Gràcies. Repassem quines són les principals mesures que contempla aquest text. Es limitarà el sou dels alcaldes. El 82% dels regidors actuals, si finalment s'aprova tal i com està redactada actualment aquesta norma, deixaran de cobrar. Només cobraran aquells que tinguin dedicació exclusiva. I també es limitarà el nombre de regidors que puguin tenir dedicació exclusiva. No podran crear-se noves empreses municipals i les que ja existeixin hauran de dissoldre's. Desapareixen les anomenades competències impròpies, que són aquelles que exerceixen els ajuntaments però que són de titularitat autonòmica. Es treuen competències als municipis petits i les mancomunitats de municipis que no compleixin amb el dèficit, i aquelles mancomunitats i entitats locals menors que no retin comptes en 3 mesos desapareixeran. Segons Cristóbal Montoro, ministre d'Administracions Públiques, tot plegat significarà un estalvi de 7.000 milions d'euros d'aquí fins al 2015. Senyor Turmo, per què era necessària aquesta reforma? Jo penso que amb el que estaríem tots d'acord, tots els grups, amb independència del contingut del debat del darrer ple i també de la formulació de les propostes, que no hem d'oblidar en quina terminologia estaven redactades, jo penso que tots estaríem d'acord en que era necessària una reforma o un projecte, perquè no hem d'oblidar que això és un avantprojecte. L'únic que s'ha aprovat fins ara és l'informe sobre l'avantprojecte, que encara té un llarg recorregut fins que en el seu moment tingui la tramitació corresponent parlamentària i s'aprovi amb un text normatiu, i que, per tant, ben segur que es aniran produint canvis com amb altres projectes i tramitacions que s'han produït amb altres normes. No? Però és indubtable que havia, i fins i tot parlaríem d'un dèficit que parlàvem des de l'administració local i dels que ens considerem municipalistes, que penso que tots els que estem aquí ho som i ho hem demostrat en el ple de l'Ajuntament en alguns moments, amb propostes d'acord de portaveus, més que de propostes de resolució, que en el seu moment s'han aprovat conjuntament per reclamar un millor finançament per l'administració local, per poder garantir la prestació dels serveis i competències corresponents als ajuntaments, i que, per tant, el que feia falta era un govern valent que impulsés aquesta reforma. I ha estat, en aquest cas, el govern del Partit Popular qui es presenta o proposa aquesta reforma d'administració local, que lògicament es podrà compartir en major o menor mesura, però que era necessari és indubtable. De què es tracta? De fet, vostè amb l'exposició del tema ja ha situat diferents punts dels que aborda aquesta reforma, però fonamentalment del que es tracta és d'optimitzar recursos i d'aplicar una racionalització en el sistema de l'administració, evitar duplicitats, una administració, una competència, que aquelles competències que desenvolupa una administració estiguin dotades i garantides econòmicament per desenvolupar-se. O sigui, són propostes, i permeti'm que m'expressi d'una manera molt planera, que estan emmarcades dins del sentit comú, és a dir, que allò que un desenvolupa, aquella prestació, aquell servei que un està prestant, el pugui prestar amb eficàcia, amb qualitat i amb dotació econòmica. En definitiva, el que pretén la reforma és garantir la prestació de serveis respecte a cada administració, distribuint les competències i, per tant, una administració, una competència, evitant duplicitats i, per tant, evitant despesa innecessària. I, per tant, estalvi, optimització de recursos, que, en definitiva, redunden en benefici de la ciutadania amb la millora de la prestació de serveis. També és important, a l'hora de donar dades sobre l'avantprojecte i el seu contingut,
també precisar els conceptes, perquè quan estem parlant dels serveis impropis o les competències impròpies, deixa molt clar quines serien les competències en aquests moments. No volíem que és un avantprojecte que correspondrien als ajuntaments, llavors també en funció dels municipis, els habitants, etc. Però també planteja la possibilitat de delegació de competències. Per tant, no és que s'eliminin el concepte de les impròpies que no són les pròpies dels ajuntaments, sinó que es delimiten quines són les corresponents a cada administració i a partir d'aquí, i a través d'una sèrie també de requisits, llavors hi haurà uns processos d'avaluació en quant a la prestació dels serveis, etc., serà possible també conveniar a altres competències. Potser sí que de cara a aquells que tenen posicions més centralistes, en aquest cas pensant en Catalunya, que pretenen també doncs, centralitzar diguéssim, el poder polític o competencial, o que el que els preocupa és la titularitat de la competència amb el que és la Generalitat, doncs sí que és una reforma doncs, que pugui xocar frontalment amb alguns dels seus plantejaments. No? Però el que es tracta és de deixar molt clar una administració, una competència, dotació econòmica per la prestació d'aquesta competència i, per tant, qualitat en el servei. La Generalitat té competències exclusives en matèria d'organització territorial. Aquesta reforma afectarà a Catalunya o no? O respectarà aquesta distribució competencial? Que el que seria el marc general que pretén és dotar d'uniformitat a l'administració a nivell de tot el país, de tot Espanya, en aquest cas em refereixo. També sé que s'està impulsant, això segurament ens ho podrà informar millor el senyor Rull, a una reforma a nivell autonòmic, d'algunes notícies també que han anat apareixent, i que curiosament en alguna de les qüestions, per exemple els Consells Comarcals, doncs estan aplicant principis o filosofies similars a les que es plantegen aquí amb la reforma. Aquí jo insisteixo, penso que tots estaríem d'acord amb els principis que vostè comentava al principi a denunciar en què es caracteritza la reforma. Llavors, entrant en el detall, a la singularitat, doncs poden haver-hi diferències, però penso, vull dir, que es pugui prestar amb garanties d'eficiència i d'eficàcia una competència per una administració, penso que amb això estarem tots d'acord. Això és el que pretén la reforma. Altra qüestió, si es pot millorar, que el text segur que no serà finalment el que s'aprovi el d'aquest avantprojecte, i això com qualsevol projecte de llei o un projecte que s'impulsa, doncs genera un debat i a partir d'aquest debat falta també veure el posicionament de la Federació Espanyola de Municipis, també les federacions en aquest cas d'aquí de Catalunya, Associació de la Federació de Municipis, però bueno, anar debatent sobre el contingut. Però jo penso que s'havia de posar fil a l'agulla i ha estat el Partit Popular que ha posat fil a l'agulla. Senyor Amadeu Aguado, des del Partit dels Socialistes de Catalunya, com es valora, diguem, aquesta música que va sonant, que no sabem encara com es concretarà, però que es veuen les grans directrius, com ho veuen? Una música molt, molt desafinada, no? És un avantprojecte, però és un avantprojecte que fa por, fa molta por, per el sentit que té de centralització absoluta de molts serveis, no? El senyor Turmo deia una administració, una competència, jo diria que amb les mesures que presenta aquest avantprojecte és una no administració per provocar més d'una incompetència, no? En el sentit de que substitueix no empreses municipals, però que sí que pot provocar, i ben segur, i provocarà, són la creació d'empreses privades per suplir allò, perquè d'alguna manera la feina l'ha de fer algú, no? En tot cas, és propi i impropi allò que decideix que algú sigui propi i impropi, però que és propi en essència és el servei a la comunitat. I en aquest cas, partint de la proximitat, els ajuntaments són els més adequats per donar doncs, aquests serveis. En tot cas, hauria de ser un exercici de propietat amb més accent als municipis que no pas treure'ls i les competències. No? En aquest sentit, també és una llei doncs, que juga amb cert populisme en quant amb el tema dels sous, dels alcaldes, dels regidors, quan la majoria dels pobles d'Espanya, doncs, els seus regidors i els seus alcaldes doncs pràcticament, és més, potser els hi costa potser els hi costa diners exercir el càrrec amb la vocació de servei i en les grans ciutats on s'estipulen uns sous també provoca certes diguem-ne, si se'm permet demagògies a l'hora de quantificar aquella dedicació de professionals que temporalment dediquen la seva vida a la política perquè d'alguna manera doncs la transparència de donar un sou va més enllà de la pròpia xifra que, diguem-ne, que es detalla i en canvi no contempla temes com dietes, despeses extraordinàries, etc, etc, no? Vull dir, això hem de ser molt més seriosos en aquest sentit i que també, com s'ha comentat i vostè ho comentava, també doncs d'alguna manera posa la cama amb competències que distorsionen i que van en contra dels propis estatuts d'autonomia del territori de l'estat espanyol. Ara pensem que és una mossegada a la democràcia.
És una mossegada a la democràcia quan parlem de reduir nombre de regidors, quan parlem de reduir competències directes, perquè en definitiva, si allò que no fa l'Ajuntament, alguna administració ho haurà de fer, en tot cas pel tarannà que veiem del Partit Popular, entenem doncs que seran empreses subcontractades les que fins i tot substituiran aquell funcionariat públic, aquell funcionariat públic que sí que sortiran els números de menys dèficit públic per menys despesa pública en aquest sentit, però que evidentment diguem-ne engruixiran aquell diner doncs en un àmbit més privat i que el ciutadà doncs quan tingui una reclama, que estem en democràcia, no sabrà doncs en quin electe trucar, de quin electe trucar a la porta, sabrà el nom de l'empresa i per accedir a la persona que la tingui serà un procediment totalment, diguem-ne, de molt poc relacional o de molt poca bona relació ciutadà-servei amb la qual es basa la democràcia i amb allò que el ciutadà elegeix. És a dir, els municipis, com amb totes les administracions, es fan eleccions cada 4 anys. En aquest cas, molt ens temem que en lloc de votar persones i partits, el que no podran votar seran les empreses, que en definitiva seran les que continuaran donant o les que pretendran donar aquest servei. Senyor Josep Rull, de Convergència i Unió. De fet, nosaltres vam presentar la proposta de resolució que finalment la vam pactar amb el grup socialista. Evidentment, a nosaltres no ens sembla bé tal com està plantejat, entre altres coses perquè la Generalitat de Catalunya, i vostè ho deia, té competències exclusives en matèria d'organització territorial. I aquests són dos articles de l'Estatut que no van ser recorreguts, que no van ser impugnats pel Tribunal Constitucional, que malgrat tot es van salvar de la retallada. I per tant, ara el que és determinant és veure què considera el govern del Partit Popular, què considera el Partit Popular que són els elements bàsics de la llei. És una llei de bases, fixa els elements comuns, però després dona, fins ara era així, un amplíssim marge d'autonomia, tant autonomia local com autonomia pels diversos territoris. El senyor Turmó ja ens ha dit que no, que ells el que volen és un sistema homogeni, volen un sistema uniforme, ha utilitzat aquesta expressió. Per tant, tornem un altre cop en aquesta voluntat, en aquesta dèria recentralitzadora. El primer que hem de fer és preservar les competències que són pròpies de Catalunya. Que hem de fer modificacions en aquest àmbit? Sí, segur. Que s'han de fer modificacions a fons de les diverses administracions públiques? Segur. Però permetin-me compartir unes dades amb vostès que ens poden aclarir una miqueta com es desvia el focus. Deute públic de les diverses administracions a l'Estat espanyol, nivell d'endeutament. Administració General de l'Estat, 53% d'endeutament. Del conjunt de l'endeutament del Regne d'Espanya, per entendre'ns. Comunitats autònomes, 33%. Ajuntaments, 14% d'endeutament. És a dir, les administracions més sanejades des d'un punt de vista proporcional en aquests moments són els ajuntaments. Amb una salvetat, i aquesta és una dada esgarrifosa, el municipi de Madrid té un endeutament un 25% superior a la suma dels 947 municipis de Catalunya. D'aquest 14% que hem dit que suposava l'endeutament del món local, pràcticament la meitat se'l menja el municipi de Madrid, que ha sigut el municipi més mal gestionat. En un país normal, Ruiz Gallardón no hauria de ser ministre, no, Ruiz Gallardón se l'hauria d'apartar lleugerament de la política perquè és l'exemple d'una pèssima gestió. Però a més, aquesta mesura expressa un desconeixement terrible de com és el país. Miri, a Catalunya, el topall que fa aquesta llei és a dir, els municipis de menys de 20.000 habitants, aquestes competències, o bona part de les competències que tenen, van a òrgans, entre cometes, superiors com les diputacions. El 92% de municipis de Catalunya tenen menys de 20.000 habitants. L'altre dia era, ahir mateix, era la Ribera d'Ebre. La Ribera d'Ebre no passa dels 25.000 habitants. Per tant, no hi ha cap municipi que tingui més de 20.000 habitants. El Solsonès ja hauria de desaparèixer, és a dir, seria municipi pràcticament un. Deixen a nivell testimonial el funcionament de pobles menuts. Aquest estiu vam veure una situació molt dramàtica, que van ser els incendis a l'Alt Empordà. Sort en vam tenir dels alcaldes, dels alcaldesses, regidors, regidores, d'aquells municipis petits que, sense ser retribuïts, ostres, hi eren, donant la cara, et donen molta seguretat i permeten doncs, que aquests municipis, que aquests entorns rurals no quedin marginats. Mm-hmm. Aquesta és la base. L'Alt Empordà, 68 municipis. Per tant, és una llei, diguem-ne, que, i resumeixo,
que conculca l'Estatut de Catalunya, per tant, amb aquesta voluntat, amb aquesta dèria recentralitzadora de l'Estat, que fixa malament el focus, i després, si vol, a la segona intervenció en parlarem més a fons, la gran duplicació que hi ha aquí són ministeris que haurien de desaparèixer, no tenen cap mena de sentit, cultura, sanitat, ensenyament, quan les competències estan transferides, i en darrera instància un desconeixement dramàtic de com és el país i que volen desmantellar la cohesió social i l'equilibri territorial de Catalunya. Després hi anirem aprofundint. Senyor Manel Pérez, com es veu des de Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa? Compartint moltes de les intervencions, de les últimes intervencions que s'han fet. No? El senyor Turmo deia, un govern valent, el govern del Partit Popular, doncs, ha posat fil a l'agulla i per tant està actuant. Jo crec que un govern valent, i aquí puc sumar anteriors governs també, o sigui, no només el del Partit Popular, sinó el del PSOE, amb els diferents acompanyaments que ha pogut tenir amb Convergència i Unió. Després de 30 anys de municipis o de municipalisme, el que calia segurament era reformar, sí, però per reformar, per definir competències, reformar justament pel finançament del món local i segurament reformar també en la perspectiva de l'organització territorial. I el que fa el govern valent del Partit Popular és justament aplicar a una administració, el senyor Rull donava les dades d'endeutament, i molt situades justament en l'administració central, i aquelles del nivell d'endeutament de les administracions locals, molt entre els 10 municipis més grans de 250.000 i molt concentrat en Madrid i València, justament governat per una formació política. Però si anessin a les despeses que les administracions tenen, sigui el 50 i molt per cent és de l'administració central i el 15% és justament de l'administració autonòmica. Amb competències, però també amb moltes, amb complementàries i elements claus de cohesió i d'igualtat d'oportunitats. I a la història del municipalisme d'aquest país, afortunadament, perquè hi ha hagut el paper dels municipis. Per tant, vostès amb això apliquen única i exclusivament un concepte, és una llei econòmica més, ja està. Això denota el desconeixement que tenen del paper que els ajuntaments fan i han de continuar fent. Per tant, jo la primera reivindicació és, no és menys municipalisme, sinó més municipalisme i més en el context en el que estem. Perquè a la cap i a la fi és un apèndix més de la llei d'estabilitat pressupostària. El concepte que des de la Troika li diuen, escolti, vostès han de retallar 5.000 i pico milions d'euros i el primer que presenten és el que li estava dient el senyor Aguado. Reducció de sous, reducció de càrrecs, reducció de no sé què, que sobre aquests 7.000 i pico milions d'euros representen gairebé un 2% d'això. Vostè li pot dir a un alcalde, a una alcaldessa, a un regidor o a una regidora que al marge de les competències i amb la situació complicada que tenim tots els municipis, perquè és allà on es concreten les polítiques, és allà on passa realment la política, és allà on la ciutadania té els polítics en primera línia i de proximitat, que no serà competent a partir d'ara en temes educatius, en temes de serveis socials. Vostè pensa que un alcalde, una alcaldessa, un regidor, una regidora, al costat d'aquestes competències o no, reivindicarà la incumbència que té políticament de donar respostes a les necessitats que té el seu poble, el seu municipi o la realitat local més properes. No? A mi em sembla que he pogut fer el discurs d'alguna manera més genèric, això no deixa de ser també una llei més recentralitzadora que atenta amb un article de la pròpia Constitució. Vostè que és advocat i que moltes vegades doncs, ha agafat la bandera de la Constitució espanyola, que és l'autonomia local. Per tant, aquí l'acaba escombrant, l'acaba eliminant. No? I allunya de la ciutadania la presa de decisions. Per una part, la situa amb les diputacions, amb aquells municipis de menys de 20.000 habitants, i entra i obre la porta, però amb totes les forces, amb tota la voluntat, amb tota la càrrega ideològica, a privatitzar serveis i el que això representa. Sí, l'element de... I d'alguna manera, proves d'això és el que vostès van començar a aplicar també a la Comunitat de Madrid. Per cert, el senyor Rull recordava que és un dels municipis, també Madrid, com a municipi dels més endeutats d'Espanya.
clar, vostè no li pot dir a la ciutadania que les úniques competències, si aquesta, aquest avantprojecte o aquest estudi, és veritat, és un estudi, però un estudi que aprova el Consell de Ministres, poca broma, eh? O sigui, per tant, que aproven les persones que tenen una responsabilitat amb la política executiva i, per tant, són l'òrgan executiu d'aquest país. O sigui, no és quatre idees, un esborrany d'una consultoria o de quatre savis que han pensat o han reflexionat sobre el model de la llei de bases de règim local, sinó que va molt més enllà, no? Senyor Turmo, s'han dit moltes coses, suposo que les vol rebatre. Vàries qüestions, home, difícil, perquè en aquest cas sí que és un 3 a 1. En aquest cas, serem generosos. És el tripartit, en aquest cas, la nova configuració a nivell municipal i en aquest cas el nostre grup. Ens entusiasma formar part d'aquest tripartit. Però indubtablement que té una vessant econòmica aquesta reforma, si en feia jo referència, si el que es tracta precisament és de racionalitzar i d'optimitzar recursos. Només amb la reforma en feia referència abans a comportar un estalvi 2013-2015 de 7.000 milions d'euros, 7.000 milions d'euros, i evitant duplicitats, és a dir, amb el tema de les duplicitats, que penso que estaríem tots d'acord, que és el que em preocuparia si no hi estiguessin, d'acord, és un estalvi d'uns 3.000 i escaig milions d'euros. O sigui, estem parlant de molts diners. L'actual govern, indubtablement, es podrà compartir o no, està impulsant tota una sèrie de reformes que entenem que eren necessàries en una situació com tan dura com la que estem vivint de crisi econòmica i on es requereix optimitzar recursos per poder destinar els recursos als serveis i que els serveis es prestin d'una manera efectiva i eficient, i aquesta és la voluntat i l'esperit de la reforma, que després es podrà compartir o no es podrà compartir. És una reforma que té emparament constitucional, perquè si no, indubtablement no s'hagués presentat i no s'hagués aprovat l'informe. Llavors es podrà estar d'acord o no estar d'acord amb la interpretació de diferents apartats, l'article 149 de la Constitució espanyola, que és la norma suprema d'ordenament jurídic espanyol, agradi o no, en quant a la seva interpretació, i en aquest cas, doncs, des de Convergència i Unió, encara que no sé fins a quin punt serien coherents, doncs podrien acudir als tribunals i interposar aquells recursos que consideressin convenients al respecte. Dic que no sé si serien coherents perquè no es caracteritzen precisament amb les seves manifestacions a proclamar el respecte de la legalitat constitucional vigent. Respecte al tema de sous que feia referència al senyor Aguado, jo penso que aporta transparència a la reforma a l'hora de determinar uns límits respecte a una situació actual que no està ordenada, i amb això penso que també ho compartiríem. O vostè troba lògic que un alcalde, un determinat alcalde d'un municipi cobri més o tingui una nòmina, un sou superior al del president del govern o al del president de la Generalitat o al del president d'una altra comunitat autònoma? Jo penso que el que s'intenta portar és ordre i optimització de recursos. Si aquesta reforma fos llei en els moments actuals, a Terrassa no tindríem l'entramat societari municipal que tenim, amb el cost de milions i milions d'euros que té per l'Ajuntament. A Terrassa, el parc audiovisual, el projecte del parc audiovisual s'hauria redefinit segur si aquesta llei hagués estat en vigor amb anterioritat. I què passaria amb aquesta casa, per exemple, amb Canal Terrassa, Societat Municipal de Comunicació? Faríem els debats a la plaça. No, però el que s'ha de valorar en cada moment i en cada circumstància és quins són aquells serveis que són necessaris i en relació a aquelles competències que corresponen a cada administració. Tornant-hi ara, permeti'm, amb la reformulació del tema de les competències d'una administració, una competència, que també el senyor Pérez en aquest sentit estava molt, bueno, excepcionalment crític, penso. La Generalitat en aquests moments ens deu 21 milions d'euros a l'Ajuntament de Terrassa. Doncs aquesta situació, amb aquesta llei, com aquesta filosofia de llei, no es produiria, perquè els serveis haurien de tenir garantida la seva dotació econòmica, el seu finançament. Jo penso que és molt il·lustratiu i llegiré la referència sobre el tema de les competències. Diu, les entidades locales solo podrán ejercer competencias impropias, que serien els serveis impropis, que abans deia vostè que s'eliminaven, no s'eliminen, solo podrán ejercerlas, entendiendo por estas las distintas a las competencias propias, que són les que determina l'avantprojecte, com quedi finalment redactat, y a las atribuidas por delegación, también hay competencias que se atribueixen per delegació, así como desarrollar actividades económicas cuando, y aquesta és la, penso, l'essència de la reforma, no se ponga en riesgo financiero la realización de las competencias propias, las que ya corresponen a l'Ajuntament, no haya duplicidades con las competencias autonómicas, no s'estigui prestant per dos àmbits diferents i, per tant, malgastant, per dir-ho d'alguna manera, y se garantice la sostenibilitat financera de les noves competències o activitats econòmiques. Per tant, que sempre hi hagi dotació econòmica per a la prestació d'aquell servei.
Jo penso que en aquest sentit, vull dir, estar en contra d'aquest plantejament, doncs és estar en contra del control pressupostari, és estar en contra de l'equilibri de les comptes municipals, és estar en contra de disposar d'uns serveis que siguin eficaços i que es gestionin d'una manera eficaç i sense i amb dotació, amb la dotació econòmica suficient, és estar en contra de l'austeritat. Doncs sí, si estan en contra d'aquests plantejaments, és lògic que estiguin en contra de la reforma. Si defensen un entramat societari municipal com el que tenim aquí a l'Ajuntament, que és el que hem de parlar, de la realitat de Terrassa, vostès defensen tenir tantes societats municipals, nosaltres pensem que no, que es pot gestionar millor i que per gestionar millor cal optimitzar recursos. Que vostè ha votat o s'ha abstingut, ha votat en contra del pressupost municipal, que hi ha sigut un pressupost desequilibrat. Per llei, és obligatori. És obligatori. És el plantejament que fa. Sí. No. Ara, d'una comunitat, del propi estat, sí, però d'un ajuntament, que són els que més... Sí, en el fons, el que vostès estan plantejant, aquest projecte de descentralització, o de recentralització, justament, col·loquen unes figures, uns nous virreis, l'interventor i el secretari, que són els que acabaran controlant i ja fan aquesta tasca. Que ja fan aquesta tasca. Dipositen amb les diputacions... No deixa de ser sorprenent que els hi preocupin les funcions de control de determinats funcionaris. Li acabo concretant. Anem a lo real, perquè ara que és que estem parlant de recentralització, estem parlant de privatitzar, estem parlant de despesa pública, etc. Vostè m'acaba de situar allò, els impropis, que diu, que aquest estudi, aquest esborrany impropi. Educació, joventut, habitatge, serveis socials, ocupació. I podien desenvolupar programes que des d'aquest Ajuntament estem... Alguns d'aquests, en la llei de bases, ja no hi són. No, perdoni. I si vol, a terreny i concretem. En educació, escoles bressols, escola de música conservatori, escola municipal d'art, amb salut, salut comunitària, en ocupació, tot el paper d'orientació, intermediació... I a més, al costat d'això m'ha vingut un petit flash que li he escoltat a vostè moltes vegades. Aquest Ajuntament el que ha de fer és un pla anticrisis, un pla d'ocupació. Però escolti, amb coherència del document que vostè estava llegint ara, s'hauria de callar, perquè si les úniques competències que li deixen vostès, competències, ja no dic impròpies, delegades o no, és enllumenat, residus, clavegueram, neteja, biblioteques, igual si li ha escapat la mà per aquí, clar, no, és que tornem al paper, les que deia la llei de bases de règim local, al paper del municipalisme dels municipis de l'etapa del franquisme. Quines són les competències que detalla la llei de bases de règim local, que és la que es reforma? No, justament. Jo li estava dient les I que acaba eliminant. S'estan prestant competències que no estan recollides a la llei. Amb serveis socials. Així, vostè no pensa que en els moments... Per tant, qui desenvoluparà aquestes competències? La comunitat autònoma? Hi ha uns processos d'avaluació. Vostè reconduïa el deute de la de Catalunya cap a l'Ajuntament, 21-22 milions. Miri, li agafo una mica la xuleta, 8.000 milions d'Espanya cap a Catalunya amb l'addicional. Ja no entro en el tema de l'espoli fiscal, etc, que li deixo a vostè, però ho dic perquè aquest també ha sigut sempre un debat. Home, jo crec que ha de ser just. Jo el que assumim aquí, no, és que això són 7.000 milions d'euros. Bé, si centralitzant n'estalviem 7.000, mirem que n'estalviem descentralitzant d'entrada aquí. S'ha comentat, ministeris de cultura i altres serveis que potser en un estat com a federalista ben estructurat correspon a qui correspon, no? I no dupliquem, per exemple, ministeris com el de, bueno, com el de cultura. Però també hem de tenir també una qüestió que hem de tenir clara, i en temps difícils s'ha d'anar molt en compte amb què volem basar els estalvis, perquè si no anem administrant tant tot allò que ajuda a organitzar-nos com a societat, acabarem a la conclusió, nosaltres no, però algú pot arribar a la conclusió que un militar surt més barat que tot plegat. No? Miri, vostè comentava de Terrassa, en quant a que empreses com el Parc Audiovisual, miri, si no tinguéssim el Parc Audiovisual no hi haurien 25 empreses que difícilment des de l'àmbit públic tindrien el suport que han tingut i veuríem si existirien o no. Està dient que és rentable ja per l'Ajuntament de Terrassa, el Parc Audiovisual? Però ja sabem, està afirmant això? Ja sabem, està afirmant que ha sigut rentable per l'Ajuntament, no? Perquè el Parc Audiovisual, ja, des d'un punt de vista econòmic... Estic dient que hi ha 25 empreses, però ja sabem quin amor li té el Partit Popular al món del cinema. No, ja ho hem vist els darrers dies, vull dir, ja ho sabem, això no entrarem en això. Però bueno, sí, parlem de Terrassa, i perquè la gent ens entengui, què passaria a Terrassa aplicant la reforma laboral? Terrassa, una ciutat sanejada, de les poques ciutats sanejades econòmicament, a diferència de les de Madrid i de València, que també han sortit en aquest debat,
i que paga puntualment i que ho està fent i ho farà en breu a 30 dies. Sous dels seus alcaldes i regidors. Si aclarim el tema de les dietes, encara sobraran diners. Jo penso, senyor Turmo, que vostè deia, bueno, aquesta llei que ha de passar per la Federació de Municipis, que encara... Clar, quan hi ha alcaldes del propi Partit Popular que s'han en compte d'aquesta... I vostè, senyor Turmo, en el fons, no hi està d'acord. Vostè li toca llegir el manual i aplicar-lo, però vostè, en el fons, coneixent la realitat més propera que té, que és la de l'Ajuntament de Terrassa, vostè, en el fons, no hi està d'acord. Perquè una de les coses que diu la reforma és que hi haurà tants càrrecs de confiança com nombre de regidors. És a dir, que aquí a l'Ajuntament de Terrassa no solament no estalviaríem, sinó que passaríem d'aquests 4 càrrecs de confiança que vostè tan critica a 27. Multipliqui la diferència pels sous. 4-5. Multipliqui la diferència pels sous. Deixem un 22, no entrarem a discutir ara això. Deixem un 22, ja com allò, admito pulpo com orac, com animal de companyia. No entrem a discutir de 4-5. Però ens queda una diferència de 22 sous que no aplica l'Ajuntament de Terrassa, que en aquesta reforma laboral són sous superiors a la dels regidors. Aquí s'està fixant això és una limitació. Estalvi, això és I un vostès estalvi. I després, juguen amb el concepte de càrrec de confiança i personal directiu. Escolti, no, parlem de personal directiu. No, escolti, 27 càrrecs de confiança segons aquest avantprojecte de llei. Multipliqui el concreta. Cost dels sous per això. Terrassa, admitim els pulpos com animal de companyia, en lloc de 4, 5. Multipliqui. I que els sous dels alcaldes i els regidors, si apliquem el terme dietes, hauríem de faríem un estalvi. Està fixant un límit. Fixem un límit que no se sobrepassa. I després el tema de serveis, imaginem-nos la ciutat tal com la teníem, en temps de crisi, que malgrat tot està sanejada econòmicament, i com deia el senyor Pérez, doncs imaginem-nos, per exemple, a nivell de cultura, doncs tenim només les biblioteques que són de competència municipal i que oblidem el teixit cultural, la musculatura creativa de la nostra ciutat. I ja ens endinsem amb temes de serveis socials, que és allà on es detecta a través de la proximitat les necessitats, és la foto que li per situar una mica els ciutadans i les ciutadanes de Terrassa com seria la ciutat aplicant tal com diu aquesta reforma de llei. Seria aquesta ciutat, una ciutat que d'entrada la seva estructura política seria molt més cara. I després... No, això no, això segur que no. I tant, escolti, 27 càrrecs de confiança. Està per 27 sobre. Càrrecs de confiança. No està per sobre, sí. No faci demagògia, senyor Turmo. Vostè sap que no està per sobre. Vostè ho sap, sisplau. No faci demagògia d'això. S'hauria d'ajustar, vostè és o no sap és? Que aquest sou s'hauria d'ajustar, però llavors podíem entrar. I vostè sap que l'alcalde de Terrassa i els regidors no cobren dietes, no cobrem dietes, que cobrem únic i exclusivament el que diu el sou. Quan vostès, a la reforma de llei, no es parla de dietes. Si vol, nosaltres no ho farem. Però nosaltres no entrarem a sumar aquelles possibles dietes. Exclusiva, que és una altra qüestió, i que no es generi també confusió amb els temes. No faci demagògia d'això, no em faci demagògia, perquè és transparència. Jo estic sent molt transparent amb això. Sous màxims no sobrepassen, o mínimament, però llavors hi ha unes dietes i uns càrrecs de confiança que a Terrassa no existeixen. Senyor Rull. Sí, allò que deia Pulpo per animal de companyia, la nova cap de gabinet doncs forma part d'aquesta categoria. Amb això siguem seriosos amb els números concrets, 27 regidors, 5 càrrecs eventuals, no hi ha cap problema. No hi ha cap problema, no hi ha cap problema. No és el debat ara de cap de gabinet. Jo he dit 4. Cap de gabinet és de plantilla municipal. Mirem-nos-ho a fons. Aquí l'element bàsic és que... Són 22, senyor Rull, són 22 de diferència. Sí, sí, no, i amb això té tota la raó. És d'aprofitar per posar-hi cullerada, però bé, no és el debat d'avui. Amb això li dono tota la raó. Però els municipis són elements bàsics proveïdors de l'estat del benestar. Aquí tenim dos elements que són fonamentals, una necessitat i una exigència de la ciutadania, de dir, racionalitzin les administracions públiques. Això ens ho demana, hi ha un clam. Hi ha molt recorregut en aquest sentit. El problema és que vostès han triat la pitjor eina. La pitjor eina, que és entrar a mata de golla, entrar amb pinzellada gruixuda, ignorant quins són elements bàsics del dia a dia d'aquest país i del dia a dia dels municipis. Per tant, els municipis són elements bàsics proveïdors de l'estat del benestar. Evidentment, s'ha de fer una reforma. Hem de trobar el camí adequat per poder-ho fer i, evidentment, aquest no és el camí. Vostès el que plantegen és amb aquesta filosofia de dir una administració, una competència. Jo em remeto simplement a declaracions que han fet els 4 presidents de diputacions catalanes. És a dir, si pretenen
que nosaltres ens fem càrrec de la gestió directa de determinats serveis que en aquests moments presten els municipis, que és impossible. Per tant, aquest concepte d'optimitzem recursos no és veritat. Sí, aparentment hi pot haver una retallada de 3-4 mil milions. Optimitzar recursos vol dir gestionar de manera més eficient. I no necessàriament desballestant aquesta estructura de proximitat es gestiona de manera més eficient. Insisteixo en l'argument que deia al principi. Jo em sembla que aquest podria ser un punt d'acord entre tots plegats, que és incorporar polítiques de sostenibilitat. I això ens ha passat, i amb això sí que hem de fer tots plegats una certa autocrítica. Durant massa temps, a massa llocs d'aquest país, s'han fet infraestructures que no són viables, que no són sostenibles. Infraestructura, determinats equipaments, determinades infraestructures, però això no cal que hi hagi una llei amb aquest nivell d'exigència, amb una pretensió homogenitzadora. Aquí poden haver d'altres instruments, d'altres eines, des de la mateixa administració local, que impedeixin que es posin endavant, es tirin endavant, per exemple, pavellons coberts a municipis a Catalunya, que això passa, que tenen 2-3 mil habitants, i molt difícilment podran mantenir-ho. D'acord amb el plantejament de fons, molt en desacord, radicalment en desacord amb les eines que s'han utilitzat, perquè al final, diguem-ne, ho desmunten tot, i desmunten una cosa que és fonamental, i amb això estic molt d'acord amb què deia Amadeu Aguado, que són les polítiques de proximitat. En aquests moments, en molt bona mesura, qui sustenta l'estat del benestar en aquest país és el món local. Ja sigui un ajuntament tan gran com Terrassa o municipis relativament petits en què la figura de l'alcalde o l'alcaldessa, aquesta figura de proximitat, de saber que allà hi pots trobar algú i aquest algú et pot fer acompanyament, això és vital. Quan hi ha hagut processos d'unificació d'alguns municipis, el que ha passat és que els nuclis urbans més petits han acabat quedant en una situació de marginalitat. I finalment és molt més car posar-ho al dia que no pas aquells diners que pretesament s'havien pogut estalviar. Senyor Pérez. Jo insisteixo, és que al final em semblava que la part de la discussió abans es centrava on al Partit Popular li interessa, amb aquest tema de sous, amb el tema de càrrecs de confiança, el 2% del total que pretenen estalviar. On es poden aplicar les polítiques de cohesió, les polítiques d'estat de benestar que els ajuntaments han fet moltes vegades d'una manera complementària, a vegades sense competències, però complementàries a les que no han fet d'altres administracions, sigui l'Estat, sigui la comunitat autònoma, clar, torno a repetir, amb enllumenat, amb residus, amb aigua potable, amb cementiris, amb incendis, amb habitatge, no, amb via pública, amb padró, no n'hi ha. En canvi, les que vostès volen estalviar, justament, o sigui, els 7.000 o els 6.000 i pico milions restant han d'anar a fer aplicar retallades significatives amb educació. Qui desenvoluparà el tema de teleassistència? Vostès volen o pretenen eliminar això, doncs el complement de la renda mínima retallada per l'administració autonòmica i que complementa l'Ajuntament, aquest s'elimina. No, això que ho faci la Generalitat de Catalunya i en tot cas aquesta competència, si volen, que la deleguin... Que la deleguin... Infrafinançada, perquè els diners els acaba tenint l'Estat, essencialment. Ja li he col·locat aquest... Però més enllà dels problemes, infrafinançada aquest per prestar elements bàsics de l'estat del benestar. Sí, o el servei d'atenció domiciliària, o el rebost, o les andanes, i aquestes són polítiques de cohesió, d'intentar equilibrar o d'anar a aquelles famílies de més vulnerabilitat amb recursos, evidentment, del propi Ajuntament. No? O en temes educatius, o sigui, quan la Generalitat elimina el finançament a les escoles de música, etc., i aquí hi ha un esforç amb diners de tots, però per intentar buscar aquest equilibri amb les escoles de música o amb les escoles bressols, evidentment, acabar subvencionant. I això vostès ho pretenen eliminar. Eliminar no, privatitzar. Llavors, clar, aquí el cost i l'element cohesionador s'elimina. Vostè deia, no, aquí segurament en algun municipi hi ha hagut poliesportius que més sobredimensionats, etc. Jo em pregunto, aeroports que no funcionen, aves que no... O sigui, per tant, situem també totes les responsabilitats a qui d'alguna manera pertoquen. I al final, jo crec que podem parlar dels càrrecs, dels nomenats a dit, etc. Al final, les víctimes, les grans víctimes d'aquesta reforma, que espero que es modifiqui i en tot cas entri realment en un nivell de competència, amb més municipalisme, que comentava abans, més aportació econòmica, les víctimes de tot això serà la ciutadania. I en tot cas, el que no val és situar en el centre del debat l'instrument
d'aquesta llei, que és el regidor, la regidora, els sous de no sé qui, etc. Abans li deien... Hi ha molts elements sobre la taula. És una llei que aborda moltes qüestions, però també una mica per centrar-nos, i el que també li demanaria al senyor Pérez és que quan es faci referència específica a la llei, al projecte, a l'avantprojecte, o es doni lectura exactament del que diu el precepte, o almenys es doni la informació tal i com és, perquè quan es refereix a les competències vostè ho fa ja d'una manera absolutament distorsionada, referint-se només a aquelles competències que li interessa dir, quan són moltes més. Si anem al projecte i parla de les competències pròpies del municipi, urbanisme, li sembla poc important, medi ambient urbà, atenció immediata a persones en situació de risc d'exclusió social, policia local, promoció d'activitat turística, fires, mercats, promoció d'esport, instal·lacions esportives, promoció de cultura, equipaments culturals... Això només serien una part, serien una part de les pròpies, no les estic llegint totes. A part de les pròpies hi ha les delegades, i a part de les delegades, aquelles que es puguin conveniar. Per tant, siguem una mica amb això seriosos, perquè respecte al text normatiu inicial, la llei de bases de règim local, llavors hi ha la llei de municipal de Catalunya, les competències inicials o les primeres que es fan referència, bueno, les que s'indiquen respecte als municipis, no guarden tampoc molta distància respecte a aquestes. Per tant, diguem les coses com són. I, en canvi, els municipis estan prestant serveis que no estan allà contemplats per com ha tingut, doncs, el que feia vostè referència, que s'han anat assumint competències que no són pròpies, serveis impropis per aquesta necessitat de proximitat, que des del món municipal, doncs, s'ha cobert un buit. Què es pretén ara? Què es pretén? Clarificar i distribuir competències, que aquest és el concepte. Llavors, el debat serà, i que queda un llarg recorregut, en aquesta distribució. Es tracta que cada administració presti una competència i és la garantia. Aquí no es tracta de privatitzar la garantia de que es presti adequadament. El que et sembla... El Ministeri d'Educació, quina mena de sentit és? És absolutament delirant que plantegin l'eliminació de ministeris i que estiguin mantenint, en la situació que estem, ambaixades a l'estranger, o que estiguin destinant una sèrie... Per què mantens d'aquesta manera? Són delegacions comercials a l'exterior? És un terme que socialment s'entén com ambaixades. On Catalunya té delegacions, que ens estem referint. Tothom entén a què ens estem referint. On tenim delegacions, sap què passa? Que no hi ha ambaixades, no hi ha consulats. No està representat l'estat espanyol. No està allà representat l'estat espanyol. És que el problema és que la diplomàcia espanyola és una diplomàcia absolutament ineficient, que ens fa perdre oportunitats, que limita les possibilitats dels exportadors. El que vostès han de tenir... Per què Catalunya és el territori de l'estat que exporta més? Han de ser responsables de les seves decisions. Entre d'altres coses, per aquesta xarxa d'oficines de la Generalitat de Catalunya. Mentre creix l'atur, ha estat subvencionant a mitjans privats de comunicació. És el retornel aquest. Ara parli dels Consells Comarcals. Les coses són així. Empreses públiques també a nivell de Catalunya. Podríem parlar... Desapareguin com a comunitat autònoma i tot serà molt més feliç i molt més barat. Parlem de TV3, quan d'euros de pressupost, 7 milions de dèficit, són uns mals gestors. Però, bueno, resumint, optimització i racionalització. Els que governen Madrid ens diuen això. El que s'està plantejant, i molt breument respecte a la intervenció del senyor Aguado, evidentment, podríem parlar dels càrrecs eventuals des d'un punt de vista numèric, però nosaltres hem sigut crítics amb tot el que és l'estructura i àrea de govern i també estructura directiva. I, si vol, farem números i els posarem en comparació amb altres municipis. No, a col·lació, i si em permet per enllaçar, estructura directiva que serveix per donar uns serveis a la ciutadania que vostès ara volen treure i amb la ciutat imaginada que podem aconseguir aplicant aquesta llei. Amb menys es pot fer més, aquí a Terrassa, quan àrees. Però amb un sentit, diguem-ne, descentralitzador, no? Amb el respecte al territori, no eliminant, i amb això estic d'acord amb el senyor Rull, no eliminant competències en el territori, en les comunitats autònomes, en els propis estatuts d'autonomia, que tenen les seves pròpies lleis de bases de règims locals, i no ser intervencionistes en la proximitat. Jo penso que això la ciutadania els hi agrairia. En aquest sentit, dir que sí, que realment per poblacions petites realment no es pot, o sigui, en aquest caminar que penso que hauríem d'anar encara més, diguem-ne, fer més propi allò que és impropi als ajuntaments, per aquesta proximitat, és evident que hi ha municipis petits que no tenen aquestes capacitats, és evident que són necessaris òrgans que aquí també podíem transformar, com les diputacions, les pròpies vegueries, els consells comarcals, que bé,
vostès mateixos, podem estar o no d'acord en convertir els consells comarcals en consells d'alcaldes, però quins consells d'alcaldes tindríem amb uns alcaldes que no tenen competència? Vostès sí que volen uns alcaldes incompetents en el sentit de que no tenen competències, el que passa és que no és el model... No és demagògia, és que vostès sí. Treuen competències als alcaldes, directament, siguin del partit que siguin, amb aquesta llei. I miri, un altre exemple per apropar-nos més, i acabo, perquè sé que apropar-nos més a la ciutadania terrassenca en aquest sentit. El Consorci de Normalització Lingüística és un element proposat per, en aquest cas, Ajuntaments Socialistes en el seu moment, que fa una funció important de coneixement de la llengua i de cohesió social. Segon aquesta llei, des del propi municipi, no podríem ni molt menys aplicar l'enfortiment de la llengua pròpia del territori. Hi ha dues paraules demanades. Els demanen intervencions breus perquè ens acostem a la fi del programa. Amb l'esborrany, jo ja no hi dic llei. Ha de fer tot un tràmit parlamentari. Però miri, una realitat que també es discutia en el ple del proper d'aquest dijous, el tema de la T blanca, el tema de la gratuïtat o no. Competència del transport públic urbà. Sí, però jo li pregunto, seria possible fer aquesta bonificació que s'aprovava en el ple, i nosaltres pensàvem que es quedava curta, que s'ha quedat molt curta perquè hem perdut una oportunitat per tornar una veritable tarifació social i no només situada en una edat concreta amb aquest esborrany? No. L'eliminaria. I traslladaria vostès. No? I si vols parlem del tema de la tarifació social i parlem de la T blanca, etc, que no estaria malament. Perquè justament aquest va ser un tema, jo crec que important, amb el debat del ple anterior, i on hi havia elements que no compartien molts dels grups que estem aquí ara. Però amb aquest, ho dic per buscar la concreció, perquè ens perden amb els consells comarcals, ens perden amb els d'això, de veritat això no acaba arribant a la ciutadania. Doncs aquesta possibilitat de bonificar, i el transport públic està bonificat, de bonificar encara més o de tarifar socialment aquells col·lectius que tenen més dificultats, sigui un aturat, una aturada, etc., perdrien aquesta oportunitat, perdrien aquesta possibilitat. No. Sí, és que darrere hi ha una societat, darrere hi ha una empresa que gestiona això. Senyor Rull. L'element clau, jo li agraeixo a Gabriel Turmo que hagi estat tan honest i tan sincer a la primera intervenció. Torno a reprendre aquell argument que ell deia, la pretensió és buscar un sistema uniforme per tot el conjunt de l'Estat espanyol. Aquesta és la vocació del nou Partit Popular, que és aquesta idea de recentralització. A més, sent extraordinàriament injust, i acabarem aquesta reflexió, aquí a Terrassa, tots els regidors tenim una retribució, ja sigui un sou o els de l'oposició, tret d'una excepció, de dietes concretes. Però a Catalunya hi deuen haver uns 7.000 electes locals, 7 i 8.000 electes locals. La immensa majoria és una força de voluntariat molt clara, de servei a la comunitat, de proximitat. Ha estat la Federació de Municipis Espanyola la que s'ha rebel·lat en primera instància davant de la pretensió del govern espanyol. I nosaltres estem convençuts que, malgrat tot, serà la mateixa Federació de Municipis, amb alcaldes, alcaldesses del Partit Popular, que faran un toc d'atenció i que podrem reconduir això. Però la base de tot plegat, en el cas concret de Catalunya, és que respectin les competències pròpies d'aquest país. I la lògica, com es farà a Euskadi, es va acordar una resolució en el debat de política general espanyol, que també passi el mateix a Catalunya. Escolti, aquesta llei no és d'aplicació a Catalunya, Catalunya té la seva pròpia llei, la seva pròpia normativa emparada per l'Estatut. Espero que quan s'aprovi a Catalunya sigui molt diferent de la que estan plantejant el Partit Popular. Ho serà. I tinc els meus dubtes de que jo demà ja no sigui d'aplicació. Són argumentacions que les deixen a l'aire. Amb aquesta llei el que es pretén és l'eficiència i l'eficàcia dels serveis i que estiguin dotats econòmicament. Això no va en contra a que puguin haver-hi, en relació a diferents serveis, doncs, les corresponents bonificacions o exempcions que siguin adequades doncs, en cada moment amb la normativa vigent. Altra qüestió és que es pren una mesura a nivell de l'equip de govern respecte a la T65 que havia estic parlant de l'autobús gratuïta per les persones, sí, però refereixo a la situació anterior de més de 65 anys, i fan referència al context econòmic. Per tant, estan fent una valoració econòmica de com s'estava desenvolupant o funcionant aquest servei
amb aquesta gratuïtat per a les persones de més de 65 anys des de l'any 2007 i que suposava un cost d'uns 800.000 euros, segons els nostres càlculs, anuals. Llavors s'ha de valorar, en cada cas, respecte a cada servei, quins costos són assumibles a l'hora d'aplicar polítiques. Aquí el PSC ha rectificat i s'ha donat compte que havia d'aplicar una reforma, en aquest sentit, de l'estructura tarifària, un nou plantejament, però han trigat 6 anys. No entraré en debats concrets, la Té Blanca, però bueno, en definitiva és això, no perdre aquest debat, encertadament o no, depèn de l'ull que es miri, en els municipis des de la proximitat. En els moments que la societat ens demana més transparència, més participació, més acció directa, aquesta reforma laboral descentralitzadora és un pas enrere gegant per la democràcia i contra la voluntat d'allò que ens demana la ciutadania. O sigui, aquesta reflexió va més enllà de la defensa pròpia de l'administració local. És extensiva al sentiment democràtic i allò que la societat ens està demanant a crits. Més intervencions? No, és que em sembla que ja hem arribat en el nucli, a la base. És un tema de conceptes que jo em pensava, francament, al començar aquest debat, em pensava que estava més a prop. Però, escolti, vostès des del Partit Popular, no sé si és concretament del Partit Popular de Terrassa, tenen una visió, diguem-ne, d'infravaloració, i és sorprenent, perquè vostè fa molt bona feina a l'Ajuntament. Intenta treure el màxim de suc a les eines limitades de què disposem. I ara apareix i diu, no, escolti, aquestes eines que són limitades encara les limitarem, molt més. Jo no he dit això. És bàsic, i per tant no s'entén, perquè sota el paraigües de l'optimització, de l'eficàcia, de l'eficiència, el que estan fent és justament treure la capacitat operativa per poder fer coses. I quan això es posa en risc, al final aquesta eficiència queda rebentada. I al final les coses que aparentment semblen grans estalvis acaben sortint molt més car en el conjunt de la ciutadania. I per tant, allò, element d'esperança, jo crec que tindrà la capacitat de repensar-s'ho a fons i de reconduir. Això és un avantprojecte, ara s'ha de sotmetre a informació pública. Vostès ja han ensenyat la puteta, per entendre'ns, però s'ha de sotmetre a informació pública, s'ha d'aprovar el projecte i després s'ha de fer la tramitació. És la filosofia de la reforma. Que no és el primer esborrany, que han aparegut ja 7, per tant, aquí hi ha algú que ha anat pensant i ha anat pensant molt. Agafant una mica una de les frases que deia el senyor Rull, no? Perdre la capacitat operativa per poder intervenir, per poder actuar, però ull, amb una de les potes de l'estat del benestar, amb un dels elements que comporta cohesió i que són drets socials. I aquí és un dels grans riscos. Miri, jo confio, és tan bèstia el que volen fer, el que pretenen fer, el volum que representaria això, que és inaplicable. O sigui, jo crec que és absolutament inaplicable, perquè d'una passada vostès no poden eliminar el paper que els municipis estan desenvolupant, i de tots els colors, O sigui, aquí ja no entro. Una lectura que no és l'adequada del projecte. Jo crec que sí, O sigui, i si no, doncs, espero que no s'apliqui, però en tot cas, les conseqüències dit abans, les víctimes seran la pròpia ciutadania. Vostès tenen una àmplia majoria absoluta. Anava a dir aquí a Terrassa no. Aquí a Terrassa no. Amb un tema que afecta d'una manera tan essencial l'estructuració interna d'un estat, suposo que convé que hi hagi el màxim consens possible. El que seria important, com altres reformes que són necessàries, com la d'educació, d'ensenyament, en aquest cas la reforma local, que pogués ser, si fos per consens, seria, penso, l'òptim, però amb el màxim consens possible. Però són reformes que han estat reclamades des del món local. Nosaltres mateixos, tots els que estem aquí, ho hem vingut reclamant des de fa molt temps, des del municipalisme, i sobretot també en relació a la reflexió sobre els serveis impropis, de la manca de finançament de les administracions, de què eren necessaris, perquè era necessària una reforma, i d'ordenar, de reordenar, d'optimitzar els recursos per garantir la prestació de serveis, doncs és per aquí per on va la reforma. El que fora bo, que s'escoltarà tothom. Com ho pots posar en dubte? Jo penso que un govern més dialogant que el que hi ha ara, doncs difícilment el podran trobar. Que una resposta hilarant, això que acaba de dir. El PP govern dialogant no són els elements, diguem-ne, que vagin massa conjuminats. Vostè recorda que aquella vella reivindicació del municipalisme d'anar a terços, el 33% per l'Estat, comunitats autònomes i l'administració local, que després va modificar i va eliminar una mica més el percentatge cap al món local. Aquesta era la reivindicació del municipalisme. D'això que es reivindicava no fa un any, ni dos, ni deu, sinó 30 i 30 i algú,
miri el que estan plantejant. Senyors, no tenim temps per més. Ha estat un debat realment interessant, evidentment, perquè és d'una gran complexitat i encara que a vegades els termes semblen molt genèrics, acaben tenint una repercussió clara en la vida, en el dia a dia dels ciutadans. Gràcies a tots quatre per acompanyar-nos i per expressar-nos les seves opinions respecte d'un text que, evidentment, està en una fase encara molt embrionària, pot tenir modificacions importants i des d'aquí, Canal Terrassa, com és obvi, el seguirem amb molta atenció, com fem sempre, respecte de tots aquells temes que tenen incidència en el món local. Gràcies per acompanyar-nos i gràcies també a tots vostès per la seva atenció.